Sabadell contra Terrassa, el Barça contra el Madrid. Sempre han existit rivalitats històriques. A Sabadell, a la ciutat, però n'hi ha una que regna per sobre la resta. Els Pastorets del Sant Vicenç contra... els Pastorets de la Faràndula. Avui descobrirem quins són els pastorets més autèntics de Sabadell. Per intentar averiguar doncs, quin dels dos pastorets és el més original, hem posat a prova, primer, els seus directors. Quina versió dels Pastorets feu? Fem els Pastorets de Josep Maria Folch i Torres. Doncs fem la versió de Josep Maria Folch i Torres. De quin any són els primers Pastorets de l'entitat? Des del 1942. A la Faràndula es fan des del 52, 56... Quantes persones pugen a l'escenari? Més o menys unes 120 persones comptant els dos grups. A l'escenari en total hi ha moltíssima gent. Jo m'atreviria a dir que hi ha potser unes 150 persones, 140-150. El que passa que participen de forma directa i indirecta unes 200 persones. Tota obra necessita els seus protagonistes i en aquest cas són el Lluquet i el Rovelló. Quan fa que feu d'aquest personatge? Doncs jo aquest és el tercer. Jo aquest també és el tercer, si no hagués sigut per l'any que vam haver de parar per la pandèmia, que hagués sigut el quart, però real, el tercer. Aquest és el meu primer any de Lluquet. I aquest també és el meu primer any com a Rovelló. Quina edat li posaríeu al vostre personatge? I creiem que estan entre els 13 i els 15, però... Sí, són jovenets, són molt jovenets. Jo diria que el Lluquet té 15-16 anys. Sí, jo també li posaria el Rovelló entre uns 15 i uns 17 anys. Interpreteu una escena. Oh, por? Però si jo no en tinc de por. Oi, el cert és que m'ha quedat una gana. Oh, ai, què veig? Ara sí que ho és. Però què és el que veus? El Lluquet amaga. Però què és el que veus? El llop, amb unes orelles molt grosses. Ai, oh, sí, sí, que sembla una bestiota. Ai, sí, sí, jo me'n vaig. Mira, toma, que veurem el que és. Creu-me, Lluquet, que després no hi serem a temps. No siguis tan gallina, home. Ai, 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 que se'm tira al damunt. Ai, Lluquet, ai, Lluquet. El llop, el llop, el llop, el llop. On veus el llop? Allà al fons. No veus allò que belluga? Jo no veig que es bellugui. Sí, sí, sí. Com no siguis tu mateix, que estàs tremolant com una fulla. Un altre dels personatges més mítics dels Pastorets són Satanàs i Llucifer. Quan fa que feu d'aquest personatge? Jo dos. Dos anys. Jo és un. És el meu primer any. Jo tres, el Satanàs. I jo? També tres, no? Hem començat ja. Ah, sí, tres. Quina edat li posaríeu al vostre personatge? Tindrien edat bastant grans, no? Sí, no? Però jo crec que som com eterns, no? No té edat. Satanàs no té edat. El meu sí. Sí? Clar, jo sóc un àngel caigut, tu no. És a dir, jo sóc més gran que tu. I els àngels tenen edat, també? Interpreteu una escena. Vergonya em fa confessar-ho, però contra el cel res no podem. Qui ho gosa dir davant meu? Massa que em veiem les proves. Proves que no valen res. Doncs què hem de fer? Apa, mana. Ja ho sé jo el que vull fer. Jo crec que tot el que facis et sortirà malament. Lucifer! Sembles un diable que s'hagi passat al cel. Això mai... Simeó, a hores d'ara ja ha tingut revelació. I ja la donzella ha triat. Mira aquesta, no aquesta, no, mira aquesta, no aquesta tampoc, mira aquesta, aquesta sí! I és tan santa i és tan vella que mai una altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tota ma ràbia es congria en l'odiós instant aquest. Com es diu ella? Maria. I d'on és? De Natzaret. Condemnació. No, de Natzaret. Doncs la veritat és que jo no em sé decidir, així que només ara mateix queda una opció, i és venir a Sabadell els mesos de desembre i gener a veure els Pastorets, però atenció, els dos, el del Sant Vicenç i els de la Faràndula. Jo vaig tirant ja.